gràcies per haver vingut avui a la presentació d'aquest Festival de Crònica Negra que engegarem aquest any 2022, que serà a principis de març. Jo molt breument explicar que aquest és un esdeveniment que d'alguna manera nosaltres buscàvem la manera de poder-lo fer a la ciutat i fer-lo amb unes característiques concretes. Això vol dir poder-lo fer amb gent d'aquí, gent de Figueres, i que tingués una vessant evidentment local, perquè pensem que tenim la temàtica dona per poder fer-ho a nivell local, però que d'altra banda també tingués una dimensió molt més ampla que pogués abastar tot Catalunya. Pensem que amb aquesta proposta que avui presentem es pot dur a terme més que satisfactòriament. També pensem que hi ha alguns elements que són enormement interessants. Fer un homenatge a l'Agustí Vehí crec que és del tot necessari. No se li ha fet i jo crec que amb aquesta iniciativa esmenem un greuge que d'alguna manera se li ha fet, no només per ser una persona de Figueres que coneixia la ciutat i coneixia tots els intríngulis, sinó per ser un escriptor brillant. Jo crec que una de les novel·les, podem dir de novel·la negra, més apassionants que he llegit és Abans del silenci, de l'Agustí Vehí, i que encaixa perfectament amb el que avui presentem. Per tant, contents que aquest esdeveniment pugui dur-se a terme, contents que pugui tenir aquesta perspectiva local, però sobretot també contents que tingui un abast més ampli del que és estrictament la ciutat i l'Empordà i que pugui situar-se dins el marc geogràfic de Catalunya i fins i tot de Catalunya Nord. Per tant, contents de poder presentar això i si ara passo la paraula, no sé qui. Jacint, moltes gràcies. Bé, doncs, primer de tot, moltes gràcies per venir i em trec la mascareta, que serà més fàcil. A veure, aquest és un festival que intenta distanciar-se de la resta de festivals que es fan a Catalunya. Normalment els festivals que es fan aquí a Catalunya i a Espanya solen ser de novel·la negra. En aquest cas hem apostat per una tendència en alça, com és el true crime, la crònica de successos, que veiem que hi havia una mancança. Sí que molts dels que participaran aquí, dels convidats, han participat en festivals de novel·la negra i ficció, però aquí parlaran de casos reals i això crec que és el fet diferenciador d'aquest festival. Els que ho organitzem som gent que coneixem bastant aquest tema perquè ens hi dediquem com a afició, però hi dediquem moltes hores i hem volgut fer una programació que sigui bastant completa. Us passo a repassar una mica el que tindrem, els actes principals, que seran el divendres 4 de març, el fenomen Crims, amb la periodista Anna Ponsí, ha cobert successos tota la seva vida, és una de les periodistes més destacades dins aquest camp i acaba d'incorporar-se fa uns pocs mesos dins del programa Crims i per això volem que ens expliqui com ha succeït aquesta tendència, aquesta moda que va començar Carles Porta amb aquest programa, però que s'ha convertit ja en un fenomen global. Ella ha estat fora, ara està dins, que ens expliqui des de dins com funciona. Ja l'endemà, el dissabte a les 12 del migdia, a la Biblioteca de Figueres, tindrem Escriure en negre des de l'Empordà, on en Sollevilla, el professor, i en Jordi Casals ens faran un repàs a tots els autors de novel·la negra que hi ha hagut aquí a Figueres. Com bé han dit, en Vehí, també tindrem en Pedrosa i altres autors que s'han dedicat al gènere. És més, ells dos també han escrit novel·la negra i crec que pot ser bastant interessant. I després ve el dia fort, que és el mateix dissabte a la tarda, que es realitzarà tots els caputxins a partir de les 4 de la tarda, on tindrem en primer terme la realització del podcast La nit més fosca, que tindrem a l'equip aquí que gravarà el cas ABTK, un dels casos més coneguts dins el món dels psicòpates als Estats Units i que encara no havien tocat i crec que hi ha bastanta tela. Després tindrem Tura Soler i la Clara Tíscar. Tura Soler em sembla que és de sobres coneguda per tothom. La Clara Tíscar és la responsable del podcast Criminopatia, que és el podcast en castellà més escoltat a tot l'estat espanyol, on parlaran de la divulgació del true crime, des del seu punt de vista, com ha canviat de ser
un gènere que era menys tingut, ara actualment que hi ha un fotimer de llibres, podcasts i programes dedicats al tema. I ja per acabar la jornada, aquell mateix dia a les 8, investigació forense, analogies, on tindrem amb Bruno Pérez, que és el pèrit informàtic, i també tindrem el doctor forense Narcís Verdalet, on faran comparacions entre una autòpsia forense a un cadàver i a una autòpsia forense a un ordinador. I ja per acabar, el diumenge, 6 de març, a la CATE, farem un vermut negre, per dir-ho d'alguna manera, on tindrem els enigmes del cas de la Guàrdia Urbana, de Toni Muñoz, que va escriure un llibre referent al tema, i l'acompanyarà la Mairena Ribas, que ens parlaran sobretot d'això, com es realitza una investigació periodística de successos. Aquests són a grans trets, els grans actes, però la veritat és que la programació no acabarà aquí. Tenim infinitat d'actes paral·lels que s'ha d'agrair que moltes associacions i entitats de Figueres han volgut participar com bonament han pogut i ens han presentat activitats que crec que poden ser molt interessants. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a l'Ajuntament, al regidor i alcaldessa, per les facilitats per haver-nos fet, deixar-nos organitzar aquest festival. Com ha dit en Jacint, és una cosa que nosaltres ens dediquem del punt de vista amateur des de fa temps. Ell ho fa amb un programa a Twitch de divulgació del True Crime, jo ho faig també amb un podcast que alhora està també a Ràdio Vilafant i hem fet del hobby, hem aconseguit portar a Figueres i ampliar-ho una mica i poder fer una sèrie d'activitats que durant aquests 4 dies ompliran la ciutat d'experts en aquesta temàtica. El festival ens hem plantejat des del punt 100% presencial, gràcies ara a la que torna la nova normalitat per segona vegada. Podrem tenir, entenc, la capacitat completa de totes les sales, però també hem fet una forta aposta per les xarxes socials i sobretot també pel tema de l'streaming. Nosaltres venim, sobretot en Jacint i jo, en Francho és una persona més analògica perquè es dedica més al tema llibres i per tant li agrada més tocar, nosaltres som una mica més digitals i per tant això ho portem a dins. Hem fet una aposta clara per les xarxes socials i per les emissions en streaming. Òbviament la presència a tots els actes és oberta, la gent podrà venir lliurement i podrà veure totes les activitats en directe, però per qui no vulgui o per qui no pugui venir també ho podrà fer a través de les nostres xarxes socials, és ceba_negre a tot arreu, perquè hem obert xarxes a tot arreu, i també a través de YouTube podran seguir la majoria de conferències o bé en directe o bé en diferit en els propers dies. Bàsicament, si ens seguiu a les xarxes anireu veient al cap dels propers dies totes les novetats, us anem presentant la gent que ja apareix a la web cebanegra.com, els que participaran, però estem negociant amb gent d'última hora perquè potser ampliarem el cartell i podem anunciar-vos en els propers dies potser alguna persona més, que encara no és segur, però encara estem parlant a veure si podem ampliar les activitats en algun d'aquests espais que ens queden lliures. I res, que ho disfruteu, esperem que ens vingueu a veure, els que no pugueu, que us connecteu a través de les xarxes, que ens feu difusió i endavant. I en Francho, si de casa, ens explicarà la cosa analògica. Hola, bones, jo soc l'analògic, trauré la mascareta, soc l'analògic, el llibreter a la Bookman, i sí que és veritat que quan es va plantejar, quan en Jacint, que és el que va tenir la idea de fer aquest festival, ens ho va plantejar, sí que des d'un primer moment es va plantejar que fos un festival de crònica negra. Jo des de la vessant de llibreter, des de la vessant d'amant dels llibres i de l'analògic, estic aquí sobretot per fer que el festival també sigui una part literari, perquè estem parlant molt de la crònica negra, de successos, però sí que és veritat que molts d'aquests successos i molts d'aquests casos tenen la seva vessant en llibre. Per exemple, el de la Tura Soler, que ha sortit fa molt poquet, sobre el cas del Pantà de Susqueda. És molt interessant, creiem que és molt interessant que la ciutat de Figueres ja té 2 festivals o 2 fires sobre llibres. Una és no sé quants anys porta, la Fira del Llibre Vell, que és molt important, i després l'any passat es va començar la Fira del Llibre Transfronterer,
I amb això creiem que es pot omplir un buit que encara quedava, que és una fira sobre gènere, en aquest cas a gènere negre, que com bé deien en Jacint i en Xavi, és un gènere que està a l'alça, sobretot el true crime, amb l'irrupció de podcast i de diferents programes de televisió. I res, doncs, sobretot jo crec que una de les coses importants serà aquesta, el dissabte al matí, que tenim en Soldevilla i en Casals parlant sobre literatura negra a l'Empordà, doncs serà la punteta literària d'aquest festival. Dit això, sobretot destacar el que diu en Xavi, és un festival que esperem que s'ompli, que esperem que vingui molta gent, però també entenem que amb les condicions actuals no tothom podrà venir, per tant, feu ús de les xarxes socials, seguiu-nos a l'streaming i res, gaudiu molt i intentarem posar llum a la foscor. Bé, a veure, a mi poca cosa més em queda afegir que el que ja han comentat tant el regidor com els propis organitzadors d'aquest esdeveniment. Al final, com a alcaldessa, jo el que haig de fer és el que hem de fer és posar la ciutat a disposició d'aquelles idees genuïnes, no? Estem en una ciutat genuïna, en una ciutat surrealista, doncs aquelles idees genuïnes crec que s'han de posar tots els equipaments i els recursos necessaris perquè es puguin portar a terme. Figueres és una ciutat de serveis, una ciutat dinàmica, amb iniciativa i que té ganes d'organitzar esdeveniments. Són molts els esdeveniments que es fan a la ciutat al llarg de l'any. Sí que és veritat que precisament aquest nou festival que avui presentem i que ha de ser un festival que ha de poder tenir continuïtat i que per tant ha de poder també créixer i tenir ambició, ho veiem també com un festival pioner precisament per al que comentaven abans els propis organitzadors, que hi havia un buit que probablement en el país no s'acabava de cobrir. Figueres, mitjançant en Jacint, en Xavi i en Franxo i molta altra gent que els acompanya, aconseguim poder cobrir aquest buit i posar a disposició de tota la gent a qui li crida molt l'atenció al món de la crònica negra, que a més ara amb aquesta irrupció a nivell audiovisual, amb aquest nou programa Crims, que tots sabem l'èxit que ha tingut, jo crec que ha pogut arribar encara a molta més gent. Tenir un festival com el que avui s'està presentant a la ciutat de Figueres crec que és una oportunitat. Abans d'entrar parlàvem, Figueres tenim un assecador que probablement ara hi anirem a fer una fotografia, un assecador de cadàvers que és un dels millors conservats que hi ha de dels 4 assecadors que hi ha al món. I crec que a vegades que parlem de la ciutat i ho fem potser no en els millors termes, ens oblidem que tenim coses molt genuïnes, molt originals i molt úniques, i que també hem de ser capaços de posar-les en valor, precisament també perquè tenim gent que és capaç d'organitzar festivals com el que avui estem presentant. Per tant, crear les sinergies necessàries entre l'Ajuntament i la gent per poder crear aquests nous espais, que al final el que estem fent és crear un nou espai de cultura, però molt probablement també un nou espai que obre la ciutat a gent que podrà venir a gaudir d'aquest propi festival. Per tant, que va molt més enllà de Figueres, que va molt més enllà de l'Empordà i que ens obrim a tot el visitant. Per tant, felicitats per la iniciativa. Espero que sigui una iniciativa d'èxit i que ens puguem retrobar l'any que ve per poder parlar de la segona edició d'aquest festival Ceba Negra, perquè estic convençuda que serà un festival d'èxit. Per tant, els dies 4, 5 i 6 de març a Figueres tindrem els millors professionals i segurament també s'explicarà de la millor manera i s'arribarà a tothom que hi vulgui tenir accés. Per part meva, només això, que gràcies, enhorabona i que Figueres està a disposició de tots aquells que vulguin generar noves iniciatives que ens faci anar de Figueres al món, que moltes vegades parlem. Gràcies.
He comentat que hi hauria activitats paral·leles i no he concretat quines hi hauria, que crec que també és bastant interessant. Ja el mateix dijous, abans de començar els actes en si, tindrem una presentació d'un autor d'aquí Figueres que tracta el true crime a les comarques gironines, al local de Taverna Librària, que bé, és un autor d'aquí que també ho volíem reivindicar, i el mateix dia també a la Cate hi haurà la projecció del documental Tor, que va ser el que va engegar tota la moda aquesta de crims d'en Carles Porta, que serà gratuït, que tothom hi podrà accedir. I després també comentar que tenim un concurs que hem desenvolupat junt amb Comerç Figueres, en què diversos locals associats, al separador s'hi trobarà una pista i la gent s'haurà de fer una foto amb aquesta pista amb un hashtag que tindreu a la web i participaran a un sorteig d'un val per comprar en aquests establiments. I a més, l'altra cosa que teníem era que Kiwi Escape Room, que és un local d'escape room que hi ha aquí a Figueres, també s'ha associat amb nosaltres i durant tota la setmana del festival hi haurà un 30% de descompte amb tothom qui utilitzi el codi de ceba negra en majúscules i a més entraran els sorteig d'un lot de llibres de Crònica Negra. Només volia fer aquest apunt que no ens volem oblidar, que és gent d'aquí a Figueres que ha volgut col·laborar amb nosaltres i crec que també és molt important que li donem una mica d'espai. I com sempre, en Jacint es deixa la part de les llibreries. No, dir que també hi ha una altra activitat paral·lela, serà el dimecres 2, que es farà book cruising a càrrec de la Taverna Librària. Book cruising vol dir que alliberaran una sèrie de llibres a la ciutat de Figueres, llibres en aquest cas de gènere negre o de true crime si en tinguessin. S'alliberaran perquè la idea seria omplir Figueres de cultura i omplir Figueres de literatura. Aleshores, un altre dels actes completament obert a qualsevol, vull dir, hi haurà gent que ni sabrà que es fa el festival, però potser es troba un llibre pel carrer de gènere negre, que també crec que és una iniciativa molt interessant, per tant, en aquest cas a càrrec de la Taverna Librària. L'autor que tu has dit, de Figueres, qui és? Joan Borges. Això. I llavors, això que heu comentat de l'homenatge a l'Agustí, en què es tradueix? Si és que hi ha organitzeu un premi o hi ha alguna cosa concreta? Hi ha un acte concret. La xerrada que hi haurà el dissabte al matí a la biblioteca, en un principi era completament dedicada a Agustí Vehí. El que passa és que sí que estarà bona part dedicada a Agustí Vehí, però aprofitem a Agustí Vehí per mirar una mica com ell va plantar, diguéssim, la primera pedra perquè després molts autors aquí s'atrevissin. Perquè sí que hi havia hagut en Pedrosa, anys enrere, que imitava molt l'estil Agatha Christie, però va ser Agustí Vehí qui em sembla que va fer el toc de qualitat i va fer que Figueres apareixés dins el mapa de creadors de narrativa negra. O sigui que es concreta sobretot amb això. Tampoc ho hem comentat, però donarem un premi, que serà la Fulla Negra, a Narcís Verdaler per la seva tasca desenvolupada durant tants anys dins de la... com es diu? No em surt el nom? De la seva professió, del camp forense, perdó. Ara, no em sortia allò de medicina, que també li retrem un homenatge. Doncs diria que és molt transversal, no, tot? Vull dir que no és ben bé literari, no? Perquè, clar, sí que té llibres, o té llibres, però ell no escriuen. Exacte. Una fulla negra o una ceba? La fulla negra. Sí. Clar, jo no soc autòcton de Figueres, però jo sé que a Figueres doneu com a premi la fulla de plata. Per tant, nosaltres com... Fulla Figuera de plata, exacte. Nosaltres com, diguem, fer una mica d'analogia, una miqueta de broma, entre cometes, farem la fulla negra, que encara hem de mirar a veure el format, encara no està definida com serà, tot i que ell ja sap que li donarem, però encara no sabem com serà aquest format, però bueno, sí, intentarem fer això, un petit homenatge més que res també perquè ens ha ajudat amb totes les coses que li hem demanat. És una persona que sempre està a disposició de participar en conferències, xerrades, fins i tot li vam fer en mitja pandèmia un directe, un streaming amb nosaltres, amb en Jacint i amb mi. Per tant, també per la seva trajectòria professional, però sobretot per la manera, és una persona que sempre, igual que l'Atura, sempre han tingut molta defensa a nosaltres i sempre els hem demanat alguna cosa, ens han donat suport, doncs fer-li aquest petit homenatge. I tothom ha fet puntualitzacions, jo he fet una puntualització personal, jo seré per passiva, diguem, organitzativa, però també per activa, perquè en Jacint ha parlat de crims i del programa de Crònica Negra d'èxit,
jo vull reivindicar la nit més fosca com a podcast independent també d'èxit, i per tant hi serem aquí i intentarem fer-ho com a mínim igual de bé o acostar-nos a Crims i a en Carles Porta. Però sense campanes. Sense campanes. Els seguidors de la Crònica Negra suposo que abarca un públic molt i molt variat. Si haguéssiu de definir una mica el perfil del lector o seguidor de Crònica Negra... És complicat, sobretot jo crec que el lector de Crònica Negra potser sí que és un target molt limitat, o sigui, molt limitat, molt concret de gent, i teníem per això en Franjo ho dirà millor, segurament jo la Crònica Negra sí que llegeixo però no gaire, però sí que potser estava emmarcat dintre un tipus de gent d'una edat, potser una edat més avançada, però el que és el seguir, i això ho veig jo, per exemple, en el programa, en el podcast que fem i en el programa que fem conjuntament amb Jacint, que el públic que segueix, sobretot la Crònica Negra de manera audiovisual, és un públic molt jove, però també, o sigui, no tens però també molt gran, diguem, o sigui, passa de la gent, diguem, de 18 a 25 anys, però després de 35 a 50 també tens fans, diguem, d'aquest gènere. És un gènere que als Estats Units, per exemple, fa anys que es du a terme, que té molta fama, hi ha molts documentals, sobretot Netflix, és una de les plataformes que està apostant molt per la crònica negra, perquè això es tradueix perquè és un gènere que als Estats Units funciona molt bé. I ara ens ha arribat aquí gràcies a l'explosió, diguem, del programa Crims, ens ha arribat aquí a Catalunya, i això s'ha traduït en que tenim, hi ha molts fans, diguem, d'aquest gènere, d'una manera transversal. O sigui, no podem definir quin tipus específic de gent, sinó que podem trobar gent de totes les edats i públic que potser ni t'ho imaginaves que eren seguidors d'això, però que els agrada el tema, no crec més cap al morbo, sinó per la manera de com s'expliquen les històries. I jo, com dic sempre en el programa, la crònica negra està bé explicada no des del punt de vista del fet, o sigui, de l'assassinat en si, que és un fet macabre i que no ha de portar res a part de rebuig, sinó del que ha transmès això a la societat. O sigui, què ens ha fet aquests crims que a vegades són molt coneguts, que han provocat a la societat i que han fet que podem canviar com a societat, com a persones i com a canvi de manera de traduir-se lleis, etc. Per tant, la gràcia de la crònica negra, des del punt de vista com en fotem nosaltres, més que el crim en si, és la història d'aquesta crònica i la transformació que ha provocat. I mira, això m'agrada que ho comentis perquè és molt curiós, perquè la crònica negra, com diu ell, abarca moltes edats, però sí el que és cert és que cada format crec que té un públic concret. Per exemple, Crims, el programa de televisió, és un públic molt ampli, en canvi el podcast és un públic molt definit, que ja són entre 25 i 45 anys, més o menys. Gent jove. El públic que tenim nosaltres, per exemple, també sol ser públic bastant jove i en canvi qui llegeix els llibres de Crònica Negra sí que sol ser a partir d'uns 40 anys. Tots són joves, en definitiva. Però sí que, depèn del format, aposten per un o per l'altre. Les edats són diferents pel format. I hem volgut això, portar sobretot podcast i en relacionar amb podcast perquè és un fenomen que està passant molt desapercebut però té audiències exagerades actualment. El podcast de True Crime és el que més ha crescut i el que més audiència té actualment, a punt de treure-li el lloc als podcasts de misteri i història, que són els que estaven número 1 fins ara. Només un apunt en la línia del que estaves dient, Carles. De fet, tant l'organització del festival, que és presencial, com han explicat, però també a través de xarxes, el que es busca és la transversalitat. El públic potencial és enorme. Quin és el perfil? Jo sóc un fan de la crònica negra, sóc un lector compulsiu de novel·les. A més, jo tinc els meus autors, això en Francho també ho pot dir, vull dir, els que ens agrada aquesta temàtica tenim els nostres autors fetitxe, intentem descobrir-ne d'altres, a nivell audiovisual també soc un seguidor de determinades sèries i això jo crec que d'alguna manera el plantejament d'aquest festival el que busca és això, una transversalitat, ara m'ho deia l'alcaldessa, que permeti que pugui venir molta gent o que molta gent es pugui sentir identificada amb allò que s'està organitzant. I si a més, com és el cas, que també és una de les coses que sempre valorem, hi ha una interacció directa i continuada amb les entitats de la ciutat que col·laboren i que també se senten interpel·lades amb el festival que estem organitzant des de l'Ajuntament i amb la col·laboració de tots, és com dir estem a prop de bingo, no? Estem a prop de bingo, però
el perfil, jo crec, i és la idea que d'alguna manera volíem transmetre, és molt transversal. No és que sigui un friqui de la crònica negra, però sí que és veritat que és un gènere que m'agrada, que m'interessa i que sóc lector habitual. I a més, ja et dic, cadascú té els seus autors i a més fins i tot passes per etapes, des de l'Agatha Christie fins... Clar, vull dir, el que és lector habitual passa per etapes, no? Jo sóc més de, com ja sóc d'edat avançada, com deia en Xavi, sóc d'edat avançada, sóc més de llegir, però sí que és veritat que a nivell audiovisual segueixo sèries, moltes sèries, també és veritat, moltes sèries nord-americanes, que tracten el tema d'una manera, jo crec que l'han treballat des de fa molts anys i el tracten d'una manera extraordinària, però la idea de la transversalitat és molt important perquè hem d'obrir el ventall a un gènere que cada vegada més té més adeptes perquè sap transformar-se amb el pas dels anys. I la idea una mica és aquesta. Gràcies. Sí, jo crec que el que comentàvem és que més enllà de la gent que ja és adepta i que ja viu aquest món amb molta passió, molt probablement aquest tipus de festivals el que fan també és obrir-lo a gent que a vegades li pot cridar l'atenció però que precisament no s'hi ha acabat d'enganxar mai. Jo sóc al contrari de l'Alfons, no m'he sentit mai atreta d'una manera apassionada per aquest món, potser m'ha cridat més l'atenció al món audiovisual i crec que hi ha moltíssima gent que pot ser molt fan del món de la crònica negra i que ni tan sols en aquests moments ho té massa clar. Per tant, aquests festivals el que volen precisament, més enllà de buscar la transversalitat, que és el què de qualsevol festival, és també guanyar nous adeptes que poden ser de perfils molt diferents. Per això crec que és la importància de poder portar a terme un festival d'aquestes característiques que, reitero, surt de gent que està molt apassionada i que, per tant, ho organitza amb molt d'entusiasme i això fa que pugui arribar també a molta més gent i que es necessita la col·laboració de l'administració que per això hi som. Jo us vull posar el repte de fer la playlist de música de crònica negra, on s'han per terles ensangrentades. En podríem fer una, Bona idea, veus? Tiro cap a casa. En el podcast de la nit més fosca, cada programa acabem amb una cançó. O sigui, el programa és, expliquem el cas, diguem, però a l'últim 15 minuts recomanem 2 o 3 llibres relacionats amb el cas, algunes pel·lícules o documentals relacionats amb el cas, i sempre acabem amb una cançó. Una cançó que ha d'estar vinculada amb el cas. I en faríem creus de cançons que hi ha vinculades amb casos que parlen sobre crims i sobre crims concrets. Òbviament, hi ha crims que no tenen cap cançó dedicada, però la gran majoria de crims que hem tractat, que són 100 i pico ja, tots tenen la seva cançó. Algun grup o altre s'ha inspirat d'alguna manera, més directa o més indirectament, amb un succés, diguem, de crònica negra, per dur a terme o un nom d'un grup, o una cançó, o un disc, o alguna referència en el seu art, diguem. Però és un camp, sobretot música més dura, diguem, de rock cap endavant, diguem. Però hi ha bandes que també, sobretot també moltes bandes de música electrònica, que fan servir casos de crònica negra per inspirar-se en els seus temes. Per tant, la podem fer, una bona idea. I ara que Spotify, diguem, ve cap al país, podríem fer una llista de reproducció de Spotify amb les cançons del festival. Acceptem el repte.